Romànics i romàntics. Una història d'amor. L'apreciació moderna del romànic té les seves arrels en el romanticisme del segle XIX i, de fet, va ser un historiador d'aquell període, Charles Dugerville, qui, el 1818, va encunyar aquest concepte, romànic, que ja existia en la lingüística. Per què al romànic li van dir romànic? Doncs perquè imitava, continuava els mètodes constructius de l'antiga Roma. I el romanticisme? Doncs en aquest cas pels romanços, novel·les èpiques escrites en língua romana, dialectes del llatí. Vaja, que tots els camins porten a Roma. Però deixem-nos estar de romanços i anem al descobriment romàntic del romànic català. Això que veieu va ser el primer Instagram, per dir-ho així, del turisme espanyol. Recuerdos y bellezas de España. Un llibre de viatges de mitjan segle XIX fet per autors catalans. Podem dir que tothom buscava el seu estil fundacional. El gòtic triomfava a centre Europa, el mudèjar a Espanya i, en el cas de Catalunya, l'atenció se la van dur, sens dubte, al romànic. La seva aparició va anar lligada a la independència dels comtats catalans i, per tant, es veia com l'estètica ideal per revifar o reconstruir la identitat nacional catalana. Com que la fotografia, per altra banda, no estava prou evolucionada, els gravats van ser bàsics per popularitzar les ruïnes i esglésies del país. I, sobretot, consolidaven l'aparició d'una cosa que es deia turisme. No encara el del balcòning, sinó el del Grand Tour, és a dir, l'Erasmus dels estudiants rics del segle XVII i XVIII que se n'anaven a conèixer els grans monuments de tota Europa. Cap a l'últim terç del segle XIX s'hi van apuntar els pintors, i així trobem la moda de l'arquitectura romànica, sovint imaginària, dins de la pintura. Lluís Rigal, Modest Urgell. Aquesta presència romàntica del romànic es pot anar resseguint també a principis del segle XX, amb artistes modernistes com Ramon Casas, Santiago Rossinyol, Joaquim Mir i fins i tot Isidre Nonell. De fet, l'afany de ficcionar i estetitzar el passat, inventant-se'l majoritàriament, va anar creixent i creixent en la cultura popular. Ho veiem en el cartellisme i en els parcs temàtics, però també en multitud de sèries, pel·lis i videojocs moderns. I fins aquí el nostre viatge per l'arc del temps. Salut i romànic!